Molt bona tarda. Em plau donar la benvinguda a tothom que ens està atenent de manera remota, de manera virtual. Gràcies a la tecnologia podem continuar amb aquestes interessantíssimes activitats organitzades pel Grup d'Energia de la Societat Catalana de Tecnologia. Qui us parla, Núria Salant, que tinc l'honor de ser la presidenta d'aquesta entitat de la Societat Catalana de Tecnologia. Us dono la benvinguda. Agraeixo infinitament als ponents que ens acompanyaran en aquesta primera part i a la segona part, Lluís Valle, Joan Canela, Oriol Xalabarder, Marc Reguant i Anna Garcia, que moderarà. I agraeixo infinitament la paciència, la col·laboració de Francesc Bonvehí. Segurament es connectaran més persones, més ponents més endavant. I sense més, jo només vull agrair, infinitament agrair, als ponents la seva generositat en voler compartir, als assistents que també tingueu la generositat de dedicar unes hores d'una tarda a aquesta activitat que no us deixarà indiferents, ja us asseguro, i als companys del grup d'energia que any rere any organitzin aquestes interessantíssimes activitats. Francesc Bonvehí, et deixo, et dono la paraula Molt i bé. endavant. Gràcies, Núria. També, d'entrada, vull agrair la llibertat que gaudeixo a la societat i a l'institut per proposar i emprendre diferents activitats. Llavors, aquesta primera part, o sigui, serà de 6 a 7, doncs la farem seguides. Les tres ponències, la meva, la d'en Joan i Lluís, les farem seguides i al final de les presentacions doncs, contestarem, intentarem contestar les preguntes que hi pugui haver, no? En un principi, recordar dic, unes qüestions així generals, no? De tot el sistema elèctric. En el cas espanyol, doncs, com en molts d'altres, tenim, per una banda, les instal·lacions de producció, generació d'electricitat. Després, doncs, evidentment, hi ha els compradors, que això es realitza la fixació dels preus a través de d'EUMI, que és l'operador del mercat. Això, doncs, els preus es fixen diàriament, és a dir, que avui ja hi ha els preus per demà. En aquí, posteriorment, doncs, un cop posades en marxa els generadors que toquin, hi ha l'activitat del transport, que això va a càrrec de Red Elèctrica, evidentment, és una altra entitat, i finalment, doncs, la distribució envers els consumidors finals, no? La fixació dels preus, com sabeu tots segurament, doncs es fa a través de mitjançant el sistema de mercat marginalista, és a dir, de pay as cleared, és a dir, es paga segons el preu de la darrera tecnologia que m'ha permès tots de quadrar els preus aquests. Llavors, recordar també una altra característica important, doncs, aquestes corbes, doncs, de la producció horària per tecnologia que entra en el mercat són les corresponents avui. Recordo que en base hi ha la nuclear, doncs, que garanteix una potència ferma les 24 hores, quan estan en servei, evidentment, la hidràulica també, i després en aquí notar que hi ha aquesta franja grisa petita que és el cicle combinat. El cicle combinat, doncs, acostuma a ser la tecnologia que tanca el preu del mercat i que és la més cara, no? Després, la hidràulica, de fet, també és cara comparativament a l'eòlica i la solar, doncs, acostumen a ofertar segons un preu d'oportunitat, és a dir, un euro per de sota del cicle combinat, no? El cicle combinat, com sabeu, doncs, crema gas, no? A veure, els preus. És important, doncs, veure una panoràmica de preus, crec jo.
Els kits es donen aquí, diguéssim, que no són homogenis. És difícil de que els preus que tenim aquí corresponguin exactament al mateix període i les mateixes condicions. En tot cas, és orientatiu, no? La mitjana de la Unió Europea, d'aquests principis del 23, està als voltants pel residencial 122 euros el megawatt hora. Hi ha variacions d'un país a l'altre. Itàlia són de 158, el Domie, a veure, per terme mig, uns 100 euros. Avui crec que estava en 90 euros, amb un al voltant d'un 120 de màxima i 60, doncs, de mínima. Japó també té una electricitat cara. Estats Units no és barata, tot i que doncs, hi ha unes variacions importants d'un estat a l'altre. Doncs, el sistema de fixació del preu varia. Califòrnia doncs, tenen mercat marginalista, en canvi, molts altres estats tenen d'altres doncs, sistemes de fixació del preu. Aquí hi ha una diferència important que podem constatar amb els països que cremen el que tenen, doncs com la Xina, Aràbia Saudita, Rússia i d'altres. Això, ja dic, és orientatiu i possiblement no sigui estrictament comparable. Bé, vista la qüestió dels preus, és evident que un euro doncs, no significa el mateix, no pots comprar el mateix doncs Espanya que Alemanya, no? O Holanda. Llavors aquí li he posat, perquè no deixa de ser curiós, que correspon a les mateixes sigles que el TPA o contracte bilateral, que és la paritat del poder adquisitiu segons la mitjana d'anglesos. Llavors, doncs, com ja sabem, Noruega està pels núvols i Espanya, doncs, evidentment, està més baixet. Seria interessant, doncs, o sigui, hi ha estadístiques fetes sobre això. Llavors, a Europa tenim o sigui, el país en què, un cop fetes les correccions aquestes, Txèquia és el país que en aquests moments té l'electricitat més alta. Val. Això no deixa de ser una curiositat. Aquí, pels efectes de les compres a futur d'energia, el que convé és, i es practica, de fet, l'ESOF fa aquestes gràfiques, són seves, doncs, projeccions a futur, doncs, dintre d'una banda de variació, no? d'uns escenaris mínim i màxim. En blau, doncs, tenim aquesta mitjana que mostra una evolució dels preus de mercat, Domie, a llarg termini, s'acaba el 21, però això ha anat continuant, i aquestes previsions no comporten sobresalts com vàrem tenir degudes al preu del gas natural, però sí que mostren una tendència clara. Doncs, ja dic, avui el preu està de mitjana envers uns 90 euros el megawatt hora, no? A veure, aquí es compara en aquesta gràfica, doncs, en blau, el cost de l'electricitat a Alemanya, doncs, un període en què ha estat relativament alta, i uns preus dels PPAs, una estimació que està, evidentment, per sota. Per tant, doncs sembla ser que el PPA es tanquen a preus inferiors al del mercat, es poden tancar. I, per altra banda, doncs, evidentment, hi ha el cost real de generació. O sigui, un productor no vendrà per sota dels seus costos de generació, i que, evidentment, això ja pot actualment, per alguna de les tecnologies que tenim aquí, estarà més baixa, per sota d'uns 40 euros el megawatt hora en el cas del fotovoltaica, d'acord? I, evidentment, doncs, la tecnologia més cara és
el gas, aquí, o sigui, les centrals normalment de cicle combinat que cremaran gas. O sigui que podem esperar doncs, que el preu del PPA pugui estar entre el cost de generació i el valor de mercat estimat a futur. D'acord? Aquests contractes, jo desconec, jo de la qüestió de contractes bilaterals, doncs, en sé ben poc, Els ponents que vindran rere meu són els que realment en saben, doncs, treballen amb contractes bilaterals, no? Jo el que sí he vist que desconec aquí a Espanya com està l'aspecte de la regulació, el que sí sé que, i això jo diria que és la tònica general a Europa, a França, per exemple, sé que el mes passat es va establir una norma doncs, que sí que s'havia de registrar cadascun dels PPAs que realitzessin doncs, en el registre corresponent. No? Bé, faré... Atès que un dels darrers webinars que vam fer amb el Conercat doncs es va parlar bastant de la reforma, no? Del mercat elèctric, de tot el seguit de consultes. En aquells moments doncs acabava de sortir la consulta. Hi ha hagut opinions per tots els gustos. I aquí, doncs, pretenc que la proposta de reforma no és tal reforma, vale? En profunditat, almenys. Jo el que sí sé, en tot cas, és que el relator del pla de reforma del Parlament Europeu, doncs, es va comprometre en un webinar amb ACER, que és l'Associació de Reguladors Europeus, i l'agència, és una agència, i després l'Escola de Regulació de Florència, doncs, a mantenir i reforçar els mecanismes de suport als consumidors vulnerables, val? I, però, en canvi, doncs, a no tocar absolutament res del sistema marginalista. Per tant, posteriorment, després de tot aquest trànsit, doncs, sembla que les noves regles del mercat elèctric, ja no dic reforma, doncs varen ser pactades entre França i Alemanya, com passa en d'altres aspectes de la vida de la Unió. Finalment, doncs, tots contents amb les noves normes i especialment, doncs, ALEC, no? Per tant, en aquest sentit, tots, diguéssim, s'ha tancat, no?, aquesta fase de com d'una incertesa entorn de com quedaria això i fins que segurament no hi hagi una nova crisi, no tornarem a parlar de les qüestions aquestes. Un dels temes importants que se li ha donat importància, en tot cas, és la qüestió de la flexibilitat. Jo això ho veig com que fins ara, de fet, el mercat ha estat funcionant en què l'oferta s'adaptava a la demanda. O sigui, la demanda diària és molt característica i està doncs, ben suportada per totes les estadístiques que hi ha per cada dia de l'any, no? Sembla que la flexibilitat, doncs, el que la proposta és que la cosa vagi al revés, és a dir, que la demanda s'adapti bastant a l'oferta. Això segurament en alguns casos és ben possible i viable, però en d'altres, en molts altres, ho dubto. Jo, de fet, el que almenys el mes passat, fins fa poc, en tot cas, doncs les empreses elèctriques et trucaven per oferir-te una tarifa plana.
Bàsicament això, durant un any, dos, o temps fins i tot alguna d'indefinida. Per tant, jo crec que aquí hi ha, té un potencial, té molts PPA, si això arribarà a tothom és una altra qüestió. També hi ha barreres que els ponents que seguiran doncs, podran explicar-ho i també poden aparèixer noves barreres que ara no hi són. D'acord? Jo agrair la vostra atenció i finalment, doncs, repeteixo, intentarem contestar les preguntes al final. Llavors, tots, doncs, d'on passa en Lluís Valle, d'acord, que ens parlarà des de la perspectiva del productor. En Lluís és enginyer industrial, és director de projectes a Catalunya de Solar i Energia i Medi Ambient i també és màster en gestió de projectes i, a més, doncs, en tecnologia de l'hidrogen. Molt bé, Lluís. Endavant, tot teu. Bé, doncs, bona tarda a tots. Un plaer estar aquí, donar-nos una mica aquest fòrum, no?, per poder parlar amb vosaltres i explicar-vos, doncs, des del punt de vista del productor que som Solaria, com s'articulen aquests PPAs. Us intentaré fer 5 cèntims del que és PPA. Entenc que hi haurà tots els nivells aquí connectats de coneixement sobre els PPAs i com a productor, com Solaria creu que som, com els veiem nosaltres i quin encaix tenen. També us farem una mica 5 cèntims de quins són els rangs de preus i els últims PPAs, per exemple, experiències passades que hem tingut pels nostres projectes. Una mica la introducció de la nostra companyia. Solaria és una empresa que neix el 2002, especialitzada en l'àmbit de les energies renovables. És important destacar, sempre destaco, que l'empresa va néixer com a fabricant de panells fotovoltaics. L'empresa, com moltes altres empreses en aquells moments, doncs, van anar, anem a dir, vivint unes situacions complicades, no? Avui en dia, la majoria, per no dir tots, dels panells fotovoltaics es produeixen fora de la Unió Europea. És molt difícil competir amb el mercat asiàtic, com podeu conèixer. L'empresa cotitza a borsa, però cotitza a borsa anem a dir, des de quan l'empresa era fabricant de panells fotovoltaics, concretament des del 2007. Va fer aquesta mutació de model de negoci el 2014 fins a data d'avui, que segueix sent, doncs, un generador d'energies renovables. Important també destacar que la nostra empresa comença, anem a dir, des de la fase de busca de punts de connexió, fins i tot els emplaçaments, terrenys, la tramitació de tot el projecte, la construcció de tot el projecte i l'operació i manteniment del projecte durant els 25-30 anys de vida útil d'aquesta planta. Per tant, estem d'alguna manera en tota la cadena de generació d'un projecte renovable. En l'actualitat, Solaria té 1,5 gigawatts de potència repartits en parcs fotovoltaics, doncs, arreu, a Espanya, Grècia, Itàlia, Portugal i Uruguai, però majoritàriament el nostre portfolio està a Espanya. També tenim un gigawatt addicional en construcció, per tant, seguim, anem a dir, augmentant i participant en aquest procés de transició energètica en el que estem tots sotmesos, no? Els nostres objectius, que són uns objectius molt ambiciosos, són del voltant de 18 gigawatts al 2030. Última notícia així recentment que ens agrada destacar és que acabem de signar un acord marc amb el Banc Europeu de les Inversions, amb el BEI, de 1.700 milions d'euros per al desenvolupament de 5,6 gigawatts addicionals, no? Per tant, està assegurat, anem a dir-ho així, les següents passes que ha de fer Solaria a Catalunya i a la resta de països on està. Una mica, sempre m'agrada destacar algunes de les pràctiques, bones pràctiques de Solaria. Com a desenvolupador de projectes, doncs intentem que els projectes estiguin emplaçats en els millors emplaçaments des del punt de vista ambiental, que sempre hi hagi acords amb propietaris i amb les administracions allà on ens implantem, concretament amb els ajuntaments, que s'integrin amb la biodiversitat, que s'integrin amb el paisatge. Busquem sempre aquesta última component social que és tan important i que tant coneixem aquí a Catalunya, perquè el projecte pugui sorgir i destacar un altre cop, no?, aquesta voluntat de Solaria que estem fins al desmantellament de la planta, el qual, doncs, ens dona, doncs, aquesta oportunitat de ser un actor més dintre del teixit empresarial aquí a Catalunya. Aquí a Catalunya, m'agrada destacar que estem
amb tres grans línies. El primer és que estem totalment compromesos amb els objectius de la Proencat. L'ICAEN va fer una publicació del que són els objectius i cap on hauríem d'anar. Són uns objectius molt, molt ambiciosos, igual d'ambiciosos que els nostres pel 2030, on necessita d'inversió de fonts privades com és la voluntat d'aquesta empresa, no? Actualment tenim projectes amb diferents graus de desenvolupament, projectes que estan més avançats a la província de Lleida, però també tenim projectes en les províncies de Girona i la província de Tarragona. El fet de que anem desenvolupant projectes renovables, no només a Catalunya, sinó arreu de l'Estat, el que permetrà, sens dubte, és baixar el preu de l'electricitat. I no només, que en parlarem, no només amb aquells que es beneficiaran del PPA, no? En aquest cas, de qui li vendrem l'energia, que serà, òbviament, un cost inferior del preu del mercat, sinó indirectament també repercuteix sobre tota l'altra població, perquè anem a dir que anem incrementant, no? grau d'inserció de les renovables dintre del mercat, i estem veient com va decreixent el preu mig també del pool, no? Per tant, és molt, molt important seguir desenvolupant i seguir accelerant tot el que sigui possible, no? El desenvolupament de projectes fotovoltaics com el nostre. Solaria, fins a dia d'avui, és una companyia monotecnologia, és a dir, només desenvolupem projectes fotovoltaics, però sí que en parlaré que estem ja fent projectes, anem a dir, hibridant amb altres tecnologies, perquè també ens dona altres aspectes competitius, no? Dintre d'aquest mercat. Dintre dels nostres projectes estratègics, un dels projectes que tenim estratègic dintre el plan de Solaria és, sens dubte, els projectes del Carràs. Crec que ja vaig parlar fa un any en una sessió que vam tenir del Conercat. Els projectes del Carràs van donant voltes des del 2019-2020, però bé, són projectes que estan molt treballats i que bé, representaran una gran passa pels objectius d'aquesta de la Proencat. Actualment costen d'autoritzacions administratives de construcció, que no és poc, i esperem que en els pròxims mesos puguem consolidar-los i començar-los a construir i formin part d'aquest giga addicional que estem en construcció i d'aquests projectes que tenim ja dintre d'un marc finançat. Per fer-vos quatre números d'aquests projectes d'Alcarràs, a Catalunya també tenim projectes, anem a dir, d'una envergadura considerable, com són aquests dels projectes d'Alcarràs, generaran 826 gigawatts d'energia a l'any, el que equival a un consum de 258.000 persones. És evident que el consum elèctric com a tal anirà incrementant a mesura que passin els anys pel fet d'electrificar el consum. Per tant, el que avui pot semblar, no?, que d'alguna manera és un gran projecte, doncs és un projecte dels molts més que ha d'haver-hi a Catalunya, perquè recordem que tots aquests projectes del Carràs no són ni un 2% dels objectius que s'ha fixat la Proencat aquest 2050. Evitarà l'emissió a l'atmosfera de 172.000 tones de CO2, això equival a uns 86.000 cotxes, i a banda, com sempre anem defensant aquests projectes de generació renovables, no es tracta només d'un projecte, sinó que atrauen altres inversions, no? En aquest cas ha tret una altra inversió i també molt necessitada a nivell de consum i a nivell també de medi ambient, que és una planta de biogàs, el qual tindrà una capacitat de convertir 100.000 metres cúbics anuals de purins en biogàs, el qual això doncs, donarà 4.600 llars. I per últim, la pota que sempre crec que és imprescindible en qualsevol altre projecte, que és la pota social, no? Aquest projecte s'emmarca entre una sèrie d'iniciatives aparaulades amb els ajuntaments de la zona, en aquest cas amb l'Ajuntament d'Alcarràs, pel fet de promoure i seguir promovent aquestes energies renovables en el municipi. I ara entro una mica, després de presentar l'empresa i el nostre projecte, anem a dir, més estratègic, dintre de Catalunya, sobre la matèria, no? Sobre què són els PPAs, després de que el Francesc ens ha explicat una mica com funciona tot aquest mercat elèctric, m'agrada molt destacar una frase que he ficat aquí, que no existeix el mercat elèctric, no? S'ha parlat molt d'aquest mercat elèctric durant tots aquests mesos endarrere, no? On hem vist aquesta volatilitat dels preus i d'alguna manera ha sigut notícia, no? En tots els mitjans de comunicació, gairebé de manera diària, no? Anem a dir, pels moments excepcionals amb els que estàvem, i sobretot a nivell de preus, quan ens ha començat a tocar tots les butxaques, no? Llavors, no existeix el mercat elèctric, sinó és un conjunt de mercats interrelacionats que garanteixen un ús eficient del recurs. Concretament, per nosaltres, des del punt de vista de generació, tenim dues opcions, no? Per dir-ho d'alguna manera simplificada.
La primera opció són els PPAs, que és del que consta aquesta xerrada, i l'altra opció és el mercat diari o el mercat que ens ha exposat el francès molt bé, no? De com funcionava i com caçava l'oferta i la demanda i fixava un preu per al dia següent, no? El PPA, per contra, què és? El PPA, doncs, és un contracte, doncs, generalment a mig llarg plaç, amb un consumidor, el qual d'alguna manera adquireix, no?, aquesta energia per un preu, òbviament, per sota del preu que podríem imaginar en aquest mercat del pool en els propers anys. Això és beneficiós per les dues parts, d'alguna manera, perquè el que fa és estabilitzar, no? Des del punt de vista de nosaltres, del productor, el que ens fa és donar-nos, anem a dir, una visibilitat en 10 anys d'algú, no?, que prendrà l'energia a un cost determinat en els pròxims 10 anys, i des del punt de vista del consumidor, el que fa és intentar, doncs, marcar-te un preu fixe a nivell de costos, a nivell energètic, però els pròxims 10-15 anys del que sigui el pool. Quina és la solució que fem nosaltres amb els nostres projectes? Doncs la nostra política és intentar fer un 70% PPA i un 30% restant en mercat diari o pool. D'aquesta manera estem, d'alguna manera, en els dos mercats, utilitzant les dues eines, però anem a dir que li donem més prioritat, no?, als PPAs. I per això, d'alguna manera, suposo que ens heu convidat amb aquesta ponència. En quin moment es signa el PPA? Que és una de les coses que també m'agradaria destacar. Doncs aquí us he destacat que això és nou. Per què? Perquè tradicionalment el PPA, i recupero aquest fil d'una conferència que vam fer sobre com es finançaven els projectes d'energies renovables amb Conercat l'any passat, doncs vèiem, no?, que el PPA era una eina bàsica, imprescindible, el pas zero, no?, abans de finançar un projecte, perquè et donava visibilitat, no?, del que serien els teus, doncs, beneficis o ingressos en els pròxims anys. I era un requisit, anem a dir-ho així, indispensable per a una entitat financera per començar aquest finançament, que després hi havia una passa de la negociació i tancaves el finançament, no? Això ha canviat. Això ha canviat des del 2022, com a mínim per Solaria, ha canviat des del punt de vista que ja les entitats financeres, o en aquest cas, per exemple, el que us he avançat del BEI, ja no requereixen aquest PPA amb aquesta fase tan inicial, no? És a dir, aquest PPA ja no és una condició indispensable i el podem portar, anem a dir-ho, ens dona més flexibilitat per portar aquest tancament d'aquest PPA en una fase molt posterior. Això ens dona moltes avantatges a nivell de productor, d'alguna manera, perquè el que estem fent és portar-lo en el temps, no? I fixeu-vos que la construcció, entre altres, d'un parc fotovoltaic, des que et finances, compres els principals equips i comences a construir el parc, doncs pot ser al voltant d'un any i mig, fins que comences a bolcar energia, no? I en un any i mig la quantitat de coses que poden passar, no? I tu has fixat un preu fa un any i mig. I també pots tenir molts imprevistos en relació a també els costos que tu d'alguna manera has pronosticat amb aquest projecte. Però el fet de tancar el PPA en una fase molt posterior, fins i tot abans, anem a dir, de la connexió del parc fotovoltaic a la xarxa, doncs et permet ajustar millor el PPA en el projecte i en el finançament, al project finance que tu has modelat per al teu projecte en concret, no? Avantatges i inconvenients del PPA des del punt de vista d'un productor i des del punt de vista del consumidor, de l'offtaker, no? Des del punt de vista del productor, és evident, no? Hi ha un flux de caixa que és constant, és el principal avantatge que ja l'he destacat abans. Un avantatge que abans era un avantatge i ara no ho és tant, no?, era que et permetia un millor finançament dels projectes, no? Tenies més visibilitat de quin seria el retorn d'aquests projectes, no? Ara mateix ja això no és un requisit pel finançament, per això l'he posat en groc. Inconvenients? Doncs l'inconvenient fàcil d'identificar és: ostres, si aquests preus del pool estan molt alts, com vam viure en el seu moment, doncs aquest productor, per vendre energia a un preu PPA per sota d'aquests preus, no?, per sota d'aquests 100, 150 euros megawatt-hora, 200 euros megawatt-hora, sembla que està perdent, no? Està perdent aquesta energia, aquest preu, no?, que podia vendre, no? Per tant, és evident aquesta pèrdua de beneficis respecte a la venda del mercat que és superior, val? Implicacions comptables, pèrdua d'autonomia, d'alguna manera qualsevol contracte que ho tinguis amb una altra part sobre el teu projecte, doncs et lliga l'autonomia que tens com a grup empresarial. I des del punt de vista de l'offtaker, doncs el que aconsegueixen amb el PPA és, doncs, si compro, doncs, a més llarg plaç i durant més termini, doncs els preus òbviament baixen, per tant tinc un preu més baix, milloro els meus índexs a la vegada de sostenibilitat, no?, que són tan importants per seguir fent inversions i per seguir
empreses sent finançades, no? El fet de que tu puguis assegurar que l'energia vingui de fonts renovables, com el cas de signar un PPA, per exemple, a nosaltres, doncs és un punt característic, no? Per moltes altres inversions. I el flux de caixa constant, també. Els inconvenients que tindria un off-taker, doncs, és la pèrdua de benefici en cas de que el mercat estigués per sota. Estem veient com, per exemple, aquest cap de setmana, anem a dir, amb el gran recurs eòlic que hem tingut, no? A l'estat espanyol, doncs, els preus han tocat a zero. Per tant, en aquells moments jo estaria pagant un preu superior perquè estaria pagant el preu del PPA i no estaria beneficiant-me, no?, d'aquests preus tan baixos extraordinaris pel fet de que tenim molt vent i poc consum, no? Per tant, això seria un inconvenient clar. I l'altre, doncs, el risc de contraparts o garanties. Solaria, doncs, fixeu-vos, no? Si tenim una política del 70% i portem 1,5 gigas en operació, doncs són uns quants PPAs que s'han tancat. Com s'han tancat aquests PPAs? Doncs aquests PPAs es tanquen normalment per paquets en el moment, doncs, si conflueixen, per exemple, en operació que estem construint diferents plantes fotovoltaiques, doncs a vegades s'intenta fer una agrupació de paquets o per plantes fotovoltaiques. Aquí un exemple de la nostra representació i també veureu com també és un exemple gràfic, no?, d'aquests preus al mercat espanyol que són tan competitius entre altres països europeus, no? Com empreses, utilities, en aquest cas, que són els nostres, anem a dir, clients principals, grans utilities europees, ens venen, no?, a comprar la nostra energia a nosaltres a Espanya, no? Statkraft, Shell, el PIB, Axpo, etc., o per exemple, l'espanyola Repsol. Aquí us fico una taula dels diferents PPAs que hem anat tancant i fins quin termini tenim aquests PPAs en servei i una mica quin és l'estat actual, no? L'estat actual de Solaria, teníem aquesta política 70-30, doncs ara mateix tenim en PPAs un 57% del nostre portfolio en operació, un 20% estaria en aquest mercat diari i aquest 23% ve d'antigues plantes fotovoltaiques que estaven en el mercat regulat, no? Però la idea és anar seguint, no?, incrementant aquest portfolio i anar seguint incrementant els PPAs. És evident, com moltes altres inversions, no?, que sempre es comença per grans utilities, no? Entenc que molta gent aquí pugui dir, clar, aquí són grans noms, grans empreses, grans companyies. Sempre aquestes grans companyies són d'alguna manera les que comencen aquest tipus d'iniciatives, però a poc, quan més generació renovable anem aportant en el nostre mix, doncs es aniran tancant més PPAs amb empreses més mitjanes i empreses més petites i fins i tot que se'n parlarà amb aquesta xerrada d'aquí, com arribarà això a les nostres llars, no? Com podríem a les nostres llars tancar un PPA. Les següents passes de Solaria en relació amb els PPAs, doncs si volem incrementar els nostres preus de PPAs, que potser no us he fet 5 cèntims, els preus que estan tancats, que potser m'havíeu deixat aquí deixar els preus, els nostres PPAs han anat al voltant dels 30-40 euros, d'acord? En serios moments hem tingut, doncs, 30 i en serios moments hem tingut 40 i ara torna a estar a 30-40, val? Per tant, és una mica en funció del moment i de l'oferta i demanda que hi hagi i quan tanquem aquest PPA. Passos importants que tenim Solaria com a companyia, a part de seguir creixent aquest portfolio i seguir creixent a nivell de més PPA i estar més interrelacionat amb més utilities o més consumidors electrointensius, la diversificació. Està clar que una de les mancances que tenim nosaltres al tancar PPA és que només podem aportar PPAs amb les corbes de consum de la fotovoltaica, no? Que és d'alguna manera un consum molt diari. El fet de que diversifiquem, doncs, ens assegurarà PPAs amb un altre tipus de corbes, a part de generar-nos d'alguna manera més ingressos durant més hores del dia, no?, que la fotovoltaica. Per tant, és importantíssim el pas de la diversificació i és una cosa que estem treballant, ja sigui, doncs, amb altres tecnologies com l'eòlica o amb les tecnologies d'emmagatzematge com les bateries, no?, que és el que fico. I fins aquí una mica la meva presentació i res, donar-vos les gràcies i estic aquí per qualsevol pregunta que després tingueu a la sessió de preguntes. Molt bé, gràcies, Joan. Passaré, reservarem, si cas, comentaris i preguntes per al final de la presentació d'en Joan Canela, que és enginyer de telecomunicacions i director general de Nexus Energia. Endavant, Joan, el Zoom és teu. Gràcies, Francesc. Bona tarda a tothom. En Francesc, soc el director general de Nexus. Us faré una petita introducció de qui és Nexus. Nexus, al final, és una empresa minorista
d'energia, que neix a l'albur de la liberalització del mercat energètic l'any 2000, constituïda per un grup de distribuïdores d'àmbit local que tenien molt clar que el negoci elèctric passava per comprar centralitzadament el mercat i per, posteriorment, entrar al negoci de la comercialització d'energia. Dit això, aquí teniu un petit track record de la nostra vida. Vam començar el 2000. El 2000 i el 2004 obtenim les llicències de venda de comercialització de gas, d'electricitat i gas. Som en el 2007 la primera empresa de comercialitzadora de l'Estat a oferir un producte indexat. En aquest sentit, hem estat sempre una mica pioners en oferir solucions innovadores. El 2008 firmem un acord amb Vesif, per la qual tenim accés a tot el parc fotovoltaic espanyol de petits productors que ens donen la capacitat de tractar 15.000 centrals de producció d'una tacada. En la dècada del 2010 tenim una mica l'inici de l'expansió. El 2011 entrem a Alemanya, el 2017 entrem a Portugal, el 2018 entrem a Mèxic i, per tant, podem dir que som un grup no multinacional, però internacional. Com a fets més rellevants d'aquesta dècada del 20, bàsicament indica que des del 21 tenim un soci de referència japonès que ens aporta molta estabilitat i projecte de futur molt clar. I d'alguna manera, bueno, com per anar ràpid i per no fer-me pesat, doncs comentar que el 2023 hem obtingut una qualificació creditícia d'investment grade, no per les Big Ones, no pels Standard Poor's, Fitch o Moody's, però per una empresa francesa, l'antiga Sexor, que entenc que ens dona un cert valor en relació al que comentem després del PPA i de la capacitat de finançament d'aquestes operacions, com bé explicava en Lluís, no? Al final, a Nexus, què fem? Pues intentem ser un soci energètic dels nostres partners clients, no? Som la tercera comercialitat independent d'Espanya. Gestionem o comercialitzem energia 100% renovable des del 2017. Representem més de 16.000 plantes de productors. Això vol dir que maneguem l'energia de 16.000 productors de tot rang, fotovoltaics, eòlics, hidràulics, cicles combinats, no, però cicles combinats, cogeneracions, i la portem al mercat. Per tant, tenim un volum d'agregació d'energia molt important i gestionem el total del consolidat del grup uns 14, més de 14 terawatts d'energia, no? Fent què? Doncs fem bàsicament tres coses. Comercialitzant electricitat i gas per clients finals, en tots els àmbits, en el B2C domèstic fins al B2B petita i mitjana empresa i grans indústries. Tenim la part d'activitat de representació de productors d'energia renovables, que és aquesta que va lligada a la representació de les 16.000 plantes. Això només vol dir que agafem l'energia que generen aquestes plantes i les posem a mercat amb uns acords bilaterals que tenim amb els productors, no? Els quals, bueno, doncs tenen aquest estalvi per centralitzar la gestió amb nosaltres i avantatges perquè els hi podem oferir solucions de cobertures financeres perquè optimitzen els seus ingressos, no? I ara ja, des de fa 3 o 4 anys, hem entrat a fons amb els temes d'eficiència energètica i descarbonització lligada a la transició digital i la transició energètica que el país ha d'atacar i ha d'assumir, no? Per tant, aquests són els tres focus principals d'activitat de la casa i, bàsicament, diguem, els fem en base a què? Doncs els fem en base a cinc eixos de compromís per part nostra, no? Diguem, amb coneixement, tenim 20 anys al mercat o més de 20 anys al mercat, tenim un equip molt expert i molt orientat a donar solucions als clients. Hem crescut i hem evolucionat constantment, és a dir, vam ser dels primers que vam generar nous productes indexats i hem anat canviant sempre la nostra manera d'abordar el mercat i de donar solucions als clients. De fet, vam ser dels primers PPAs dels independents, no parlo dels off-takers, diguem, incumbents, Endeses, Iberdroles i tota la pesca, sinó de la part dels independents. Vam ser dels primers que hem tancat operacions de PPA, que després ho explicaré amb més detall. Per tant, vam ser pioners també en aquesta part. Som solvents tècnica i financerament. D'alguna manera, tenim una capacitat econòmica més reforçada amb la incorporació d'aquest nou soci de referència japonès, que ens dona una visió molt més a llarg plaç. Intentem ser autèntics, al final no intentem vendre sopars de duro, al final intentem ser responsables i ètics de la nostra manera de funcionar, que entenc que és la manera de fer negocis, i al final això mai et torna enrere.
I després hem entès clarament que el client és el nucli de la nostra activitat. Som empàtics, intentem entendre les necessitats del client i volem posar-nos al costat seu per donar-li les millors solucions i per aportar-hi valor de veritat, no? Si hem passat de vendre quilowatts a pes, diguem quilowatts a tants euros quilowatt, a posar l'energia com un servei a casa del client per intentar optimitzar els seus processos productius o de gestió perquè puguin maximitzar la seva rendibilitat, no? Dit això, i entrant una mica més en la matèria que ens ocupa, parlant dels PPAs, bàsicament, jo us puc traslladar la nostra experiència. O sigui, la raó de ser els PPAs, des del nostre punt de vista, quina és? Com ha dit bé el Lluís, doncs són operacions de compra-venda d'energia a mig o llarg termini, diguem entre 5, 7, 15 anys, per dir alguna cosa. Van néixer amb una clara objectivació per garantir la viabilitat dels projectes de desenvolupament de renovables. Fer els projectes bancables, com ha dit el Lluís, això ara ja no és tan així, però al principi, l'any 17 o l'any 18, quan vam firmar els primers, doncs era condició sine qua non que tu poguessis aportar com a productor una contrapart que comprés per donar un flux de caixa a l'entitat financera perquè pogués tancar l'operació. Ara això és menys crític. Evidentment, contribueixen al desenvolupament de les energies renovables perquè són una eina més per fomentar aquest desenvolupament i, d'alguna manera, permeten fixar un preu de l'energia per fora d'OMIE, per fora del mercat, i fomenta l'ús de bilaterals entre generació i comercialització o generació i client final a través de la comercialitzadora, la qual cosa, diguem, extreu una mica del volum del volum de... O sigui, extreu part del volum d'energia del mercat de la regla de joc de preu marginalista, no? Això és així sobretot amb les empreses incumbents, que aquestes tanquen operacions a molt llarg termini amb consumidors de molt volum. En el nostre cas, sent independent i sent més petits, home, ens costa més arribar a client final, però ja estem començant a fer passes en aquest sentit. I, per tant, tota aquesta energia que tu pots arribar a tancar amb un PPA, doncs, d'alguna manera la bilateralitzes i la treus de la corba d'OMIE, no? Al final, és una cobertura. L'objectiu de l'operació del PPA, com he dit el Lluís també, és assegurar el cost de l'energia, assegurar la venda per part del productor i assegurar el cost en el comercialitzador o en el client final per poder tenir una previsió de despesa o una previsió de supply chain, diguem, acotada si ets finalista en el consum, no? En el cas nostre, en el cas del comercialitzador, s'obren alguns riscos inherents a aquesta pràctica. És a dir, per exemple, l'escassa liquiditat del mercat. Al mercat és difícil tancar operacions de cobertura més enllà de 3 anys. Ara estem a finals del 23, tu pots tancar operacions per productes l'any 24 i segurament per algú el 25, però anar més enllà és difícil. És difícil perquè no hi ha senyal de preu i és cert que hi ha operacions que s'han tancat, sobretot els incumbents sí que han tancat operacions que donen un preu, diguem, que és el preu de l'operació, no pas el preu del mercat, però és cert que costa. Per tant, si tu tanques una operació de compra a 10 o 15 anys amb un productor, tens un risc cert que el preu que has donat, que acostuma a ser un preu fix, després veurem les modalitats, però que pot ser un preu fix, si els futurs baixen, doncs tu et pots quedar empantanat perquè al final estàs agafant un compromís de pau a 5-7 anys vista o un preu posat avui d'un preu que en el moment de l'entrega pot estar molt per sota. Per tant, això tu ho has de cobrir. Com que el mercat no et dona aquesta cobertura en aquest mig termini, la cobertura natural per nosaltres són els clients i bàsicament els clients de domèstic. És a dir, la cartera de clients que tenim a domèstic és la que ens hauria de permetre garantir que el risc del PPA a futur es minimitza, no? I per què el de domèstic i no tant el de B2B o el de PIME o indústria? Bàsicament perquè el client de B2C, tot i que es mou i que les carteres es van movent i van canviant, és una mica més resilient. I al final, si tu dones un bon servei, la tens bé i li dones un preu raonable, si comences amb un preu per sota mercat, si el mercat baixa i tu pots aguantar una mica la temporalitat del client perquè, diguem, no està tan a l'aguait de la situació econòmica de la situació del mercat. Les empreses o la indústria en general, cada any o cada 2 anys, acostumen a fer revisions dels seus subministraments i de les seves condicions de subministre i, per tant, s'ajusten molt més a l'escalat de preus o a l'evolució de l'escalat de preus, no? Per tant,
La cobertura natural per nosaltres és la que et donen els clients de domèstic. Més enllà d'això, el que sí hem anat fent és, d'alguna manera, una estratègia de venda a mercat més curtplacista la cartera que tenim oberta. És a dir, si tu al final compres avui 400 o 500 gigawatts d'energia pels propers 10 anys, any per any, per tant, 5 terawatts per dir alguna cosa, aquests 500 gigawatts de l'any que ve, per exemple, els podràs anar matant contra mercat o contra el mercat d'UMIP, el mercat de derivats, i podràs anar cobrint el risc a més curt plaç. Això et va matant el risc en el curt plaç, però no et deixa mai la cua del PPA, que està obert i que està amb molta energia per venir, ben coberta. Per tant, entre aquestes dues estratègies, la cobertura a curt plaç i la cobertura pròpia dels clients, entenem que el risc que assumim tancant operacions de PPA doncs és assumible, no? Nosaltres, bàsicament, veiem la situació com us dic. És a dir, nosaltres aquí hem operat amb PPAs en l'àmbit solar, és a dir, amb curves de perfil solar i a preu solar. Ara ens interessa més atacar el tema de l'eòlica per un tema d'apuntament i per un tema de cobertura de cartera. Com deia Lluís, el perfil solar és molt marcat, el perfil eòlic és una mica més pla. Per tant, això ens ajuda a minimitzar el risc de la curva. Entenem que hi ha dues modalitats d'operar amb els PPAs. Diguem-ne la que seria una cobertura financera amb un perfil sintètic, que incorpora menys risc perquè et garanteix l'energia. Un perfil sintètic vol dir un perfil solar pactat amb el productor, però pactat i determinat. És a dir, que si la planta produeix més o menys, en el productor, a l'excés o al defecte, se li paga el preu de mercat, i a nosaltres sempre se'ns paga el perfil sintètic. Per tant, podem acotar molt bé els ingressos que tindrem, perdó, els ingressos, els pagaments que haurem de fer i sobre quin preu ho haurem de pagar. I aquí hi ha un cert risc pel productor, en el sentit que si produeix més i el preu baixa, pues cobrarà menys que el perfil, i si produeix més i el preu és més alt que el del PPA, pues cobrarà més diners, no? Per la diferència de entre la producció real i el perfil, no? I després hi hauria el típic, que és més orientat a l'eòlic, que seria el físic, com un PES, però dius que aquest té una component més de risc per nosaltres, tot i que es pot ocupar, es pot acotar, però al final aquí el que traspassa és la producció del generador. Es traspassa amb un percentatge determinat en el comercialitzador i surt el que surt. Per tant, aquí no pots tenir certesa del cost real o de l'operació real si no és contra l'entrega, no? A nivell de perfils de preus i durades, nosaltres la durada l'estimem entre 7 i 15 anys. Les operacions que hem tancat són a 15 anys i una mica més, però entenem que ja es poden tancar operacions a més curt plaç perquè hi ha algun productor MIE que ho permet i bueno, ja es poden fer una cosa una mica més ajustada. Entenc que hi ha diverses modalitats. Hi ha el típic preu fix, que seria un preu per tota la durada del contracte amb el component de risc que això comporta, que us explicava abans, les pujades i les fluctuacions de preu de les corbes de futurs. Després hi ha el que hem fet nosaltres, que és una component de preu fix durant uns anys, els primers 3 o 4 anys, i després el que en diem un túnel, un cap un flor, és a dir, nosaltres paguem un preu fix els primers 3 o 4 anys de contracte i després et paguem un cap i un flor. És a dir, no et pagarem menys mai d'un flor i no et pagarem mai més d'un cap. Però dintre d'aquesta fluctuació, diguem, tens el valor de l'OMIE, del preu diari, menys un descompte. Per tant, tu t'assegures, jo m'asseguro, o com a servidor s'assegura en aquest moment, que tindrà un descompte sobre el preu de l'OMIE i és el tipus d'acord que s'ha de pactar amb el productor perquè ens interessi els dos, no? I això sí, capat, és a dir, no et pagarem mai més d'equits i no et pagaré mai menys d'Y. I després de la part directa, que és un indexat amb descomptes, jo a partir d'avui et faig un PPA, però et descompto un percentatge sobre el preu del futur i així anar fent, no? I t'ho liquido contra el dia a dia de l'OMIE. Llavors, a nivell de valoració comptable, que és un tema que també comentava Lluís, això té una complicació i és que al final, si això es pot considerar de diverses maneres, això ja és un tema d'auditoria i de amb qui ho expliquis, no? Un PPA pot ser una operació especulativa o pot ser una operació de cobertura. I això s'ha d'explicar bé. És una operació especulativa, diguem, si tu no tens cartera de clients contra la que matxear o contra la que portar la curva de compra a la venda, entendríem que és una operació especulativa, que és una operació de trading pur i dur, no? En el cas nostre,
Sent comercialitzadora, el que intentem és que sigui una operació de cobertura, com us deia abans, no? Tot i que, eventualment, hem de fer vendes a mercat per cobrir aquelles provisions que la cartera no ens cobreix. Però, bàsicament, el traslladar això a la comptabilitat, l'impacte, si és especulatiu, és molt important perquè et poden valorar tota la curva del PPA el dia que el tanques, amb la qual l'impacte sobre la comptabilitat de l'empresa és molt important. I com que això és un mark to market, és a dir, és una curva que a mesura que el temps passa, la cua de PPA es va fent més curta perquè vas col·locant energia, però els preus fluctuen, el valor que tu has donat el primer dia no té per què ser el mateix que has donat que aquest passat un any, passat 2 anys o passat 3 anys. Per tant, això té un impacte comptable molt important, pot tenir un impacte comptable. De l'altra manera, tractant-ho com una operació de cobertura, el que fas és que tu aportes a cada any, diguem, la comptabilitat de l'any en curs contra l'entrega. Si tu el valor del PPA aquell any t'ha valgut tant, tu l'has col·locat, per tant, tens un benefici, una pèrdua assignada a l'any. I cada any vas fer la mateixa operació sense que... i no arrastres efectes posteriors, no? Llavors, bueno, això és un tema que té molta discussió amb els auditors i que costa fer-los entrar per l'adreçador, no? En el cas nostre, nosaltres aquí he posat un parell d'exemples, són casos reals. Nosaltres tenim tancats 4 operacions de PPA, totes solars, i aquí, per exemple, tenim dos operacions que vam tancar. Això es va tancar l'any 18. En el primer cas, com veieu, té una durada de 15 anys, del 2019 al 2034. Llavors, aquí tenim 4 anys fixos, que són aquests preus de 44, 41, 40 i mig i 40. I després tenim una curva indexada d'OMIE menys el 15% amb aquests caps i aquests floors. És a dir, el cap, a partir del cinquè any, tenim un cap de 44 euros megawatt i un floor de 37 euros megawatt. És a dir, en aquest primer any de l'indexat, nosaltres pagarem a l'OMIE menys el 15% i mai pagarem més de 44 euros i menys de 37, val? I aquests preus van pujant fins a 47 en l'últim any o en els últims anys i 34. Diguem que el túnel una mica s'obre, no? L'ample de banda s'obre. En el segon cas tenim una situació molt semblant que dura 13 anys, del 19 al 32. Els preus són lleugerament diferents, una mica més baixos. El descompte també és una mica més baix. I al cap i al fora aquests són fixos. Són de 47 i 36. Aquí s'ha de tenir en compte que aquests preus són preus, diguem, solars i no d'OMIE, en el sentit que aquí hi ha el tema de l'apuntament, que és el gran risc d'aquests PPAs solars. L'apuntament solar està caient bastant, estem ja al 0,8, estem al 20%. L'apuntament és la diferència que hi ha entre el preu de la carga base, diguem, i el preu horari amb hores solars. El preu de l'OMIE, com sabeu, és un preu mig ponderat de la carga base, per tant, és un preu que no té en compte el perfil horari. Quan tu fas un PPA amb perfil horari sintètic o solar, però solar, què passa? Que has de calcular el preu en base, o sigui, el preu després de l'apuntament solar, és a dir, de la caiguda de preu per la generació solar. Això et fa que el preu es descompti al voltant d'un 20% a data d'avui. Clar, això es va tancar, nosaltres això ho vam tancar l'any 18, i l'any 18 teníem una visibilitat, la que fos, de l'apuntament, però vam tancar amb uns apuntaments més alts que tots aquests. Vam preveure uns apuntaments del 8 al 10%. Clar, això té un impacte molt gran a la realitat avui en dia, perquè els impactes són molt grans. Per tant, aquests preus, que avui poden semblar molt bons si els tens en compte amb la carga base, quan els poses a solar no són tan evidents, no? Però bé, de moment tenim 5 anys de vida, el PPA va bé i com que el tenim cobert amb la cartera, en principi no hauríem de patir gaire. Perquè veieu la diferència? Això d'alguna manera són les ofertes que anem cursant. Això no és d'ara, és de fa uns dies. Ara el mercat ha baixat, potser seria lleugerament diferent, no? Però perquè tingueu una idea per on nosaltres ens estem movent per ofertar PPAs ara, estem buscant més PPAs eòlics que solars, però el solar ja en tenim prou, tenim quasi bé 450 gigawatts fins a l'any 32 o 34, ja n'hi ha prou, perquè el risc de l'apuntament és alt, ens interessaria anar més a captar PPAs d'àmbit eòlic, no? Que són una mica més cars perquè l'apuntament és molt més baix, no? I la curva és molt més plana. Però perquè us feu una idea, per exemple, PPAs a 10 anys
inici 24, gener 24, nosaltres estem oferint 40,8 euros megawatt en els generadors. Val? Si parlem d'inici 25, això baixa a 35. Per què? Pues bàsicament perquè el 24 és un any, entre cometes, car. 24 pues, estava a 100 i poc, no sent algú. Si el treus de la fórmula, el preu mig el moure la cua 5 anys o un any enrere, perdent el 24, pues, el preu fa que baixi al voltant d'aquest 10-12%. No? Doncs, bueno, pues, aquesta és la proposta nostra. En principi estem negociant algunes que van amb aquest ordre de magnitud. Evidentment, això té molts flecos i moltes puntes, eh? Però bàsicament aquí estem. Si veieu el solar podem oferir un preu millor, estem parlant de 50 euros, 50, 58, depèn de la duana, inici 25, bàsicament pel tema de l'apuntament. Eh? Això, al final, el solar, diguem, és una corona més estable en producció i permet ajustar una mica més a l'alça els preus dels PPAs. I jo, per part meva, jo crec que no tinc res més. Jo tinc una pregunta pel Lluís. Doncs, he entès que teniu clients a Europa, o sigui, fora d'Espanya, no? Clar, llavors sabem que la qüestió de les interconnexions, no? Clar, Espanya té aquestes connotacions d'illa energètica. L'evacuació, bueno, esclar, s'ha de fer per línies, eh? Tampoc hi ha d'altres. I és suficient les línies, o sigui, hi ha suficient capacitat d'evacuació a les línies existents transfronteres? Això és una gran pregunta. No, de fet, és una de les reclamacions que fem, no, al sector, aquestes línies d'interconnexió, la capacitat que té Espanya, el territori espanyol, la península ibèrica, Portugal, per poder produir no només l'energia per caçar amb el seu consum, sinó per exportar a la resta d'Europa, està lligada a les interconnexions, no? Les capacitats que tinguem d'interconnexions. Llavors, és una sol·licitud que sempre fem i una pressió que sempre fem des d'aquí i que bé, que hi ha plans de futur, però bé, no és una cosa que només depengui, en aquest cas, de l'estat espanyol per mala sort, no? Depèn d'Europa i en aquest cas també depèn de França, que té altres interessos que tots coneixem una mica. Sí. Quins són els seus interessos a nivell energètic, no? Però sí, és un... La línia submarina de l'Atlàntic encara no està en servei, oi? O sí? No està encara. Crec que sí, s'està instal·lant, no? Ja s'han començat els treballs, però... Bueno, molt bé, merci, Lluís. Veure, Joan, vosaltres teniu clients consumidors que gasten energia, necessiten electricitat dia i nit, també, no? Llavors, diguéssim, suposo que l'energia solar que compreu, doncs també, diguéssim, l'heu de combinar, no? Fer un còctel amb d'altres energies que aneu a Omie, compreu a Omie també. Sí, nosaltres, clar, tenim el PPA o tenim la compra a Omie, perquè al final totes aquestes operacions això són cobertures financeres o físiques, però al final l'operació de les comercialitzadores i dels generadors passa sempre per Omie. És a dir, al final tota l'energia es compra i es ven a Omie. Altra cosa és que tu tens amb aquestes eines, tens cobertures financeres o econòmiques, sí, per cobrir aquest diferencial de preu entre l'Omie i el que tu has acordat amb el teu proveïdor o client. Però al final tu l'operació sempre la fas a Omie. Nosaltres com a comercialitzadora el que fem és nominem l'energia que necessitarem el dia següent per tots els nostres clients i la comprem a Omie, i part d'aquesta energia, per exemple, les d'hora solar, doncs part la cobrim amb el PPA. Però la cobrim des d'un punt de vista financer. Però l'energia, físicament, diguem, no hi ha un tràfic. L'energia és la que és i l'energia s'aboca a la xarxa i tu la compres a Omie i a Omie és on es pela tot, no? Però és que tu tens l'impacte econòmic, el tens quan d'aquesta energia que has comprat a Omie i que l'has pagat al preu del diari d'Omie hora per hora, doncs tu la mates contra el teu PPA que t'ha costat X diners perquè l'has comprat amb un proveïdor les condicions diferents. Per tant, això ho liquides i aquí doncs, el proveïdor té un impacte positiu o negatiu depenent de si l'energia està més cara o més barata que el preu que tu has fixat amb el PPA. Però això, amb el PPA, el que assegurem és el cost de compra d'aquella energia amb un tram horari.
Doncs si el mercat està més car o més barat i si n'hi ha més o menys, per això salda amb el proveïdor d'energia de la manera que toqui, no? O pagant-li o cobrant-li el diferencial de volum i de preu. I en el client això li és transparent. El client, en principi, veu l'oferta comercial que tu li has fet, que tindrà en compte el PPA i que tu l'has fet, l'has configurat de la manera que creguis, no? Però sí, al final, tota l'operació, tot el perfil el compenses a UMIE. El trobes a UMIE. D'acord, d'acord. Molt bé. Bé, abans d'acabar tenim una pregunta d'en Carles Riba que ens demana quins peatges tenen els PPAs. Llavors, jo no ho sé, eh? O sigui, per tant, ho haureu de contestar vosaltres. No, no, peatges tenen els mateixos. Al final, jo compro energia i quan faig la meva oferta, el que tinc en compte és el cost de l'energia que el monto sobre la curva de càrrecs i peatges que em dona l'administració. Per tant, això, diguem, regulat. Són els... té un avantatge competitiu en relació a l'operativa del preu, però del preu de l'energia, que és el preu d'UMIE, no del preu de la factura final o de la tarifa, que això incorpora tota la ristra de cargos, peatges i altres menesteres per pagar la festa, no? Comencem aquesta segona part, que la conduirà Anna Garcia. Jo no tinc ara... no tinc aquí davant el teu currículum, ni me'l sé de memòria, llavors. Anna és economista, presidenta de la Comissió d'Economia i Sostenibilitat i membre de la Junta, també, del Col·legi d'Economistes de Catalunya, i coordinadora, doncs, de la taula interprofessional de l'energia. Doncs, quan vulguis, Anna, tot teu. Endavant. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Francesc. Bona tarda a tothom. També agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, a la presidenta Núria Salant, per aquesta invitació. Ara, la primera part ha estat més com una, diguem-nos, unes ponències que tant ens ha fet el Francesc Bonvehí respecte, diguem-ne, als preus com estan funcionant dintre del mercat elèctric. Hem tingut el Lluís Valle, que ens ha parlat des del part de, des de la visió, no?, o perspectiva dels productors des del PPA, i el Joan Canela, que ens ha parlat des del punt de vista del comercialitzadora. En aquesta segona part serà un més a través de bateria de preguntes i les quatre persones que ens acompanya de moment són tres perquè Assumpta Ferran tenia un compromís però ens ha comentat que s'intentaria connectar. Per tant, content amb tres persones, diferents visions, el qual és molt bo perquè podrem interactuar i donar-li una activitat i aprofitar tots els punts de vista que n'hi hagin sobre els contractes bilaterals. Ens acompanya en Marc Reguant, que és economista i catedràtica de la Northwestern University. Tenim també a Oriol Xarabarder, que és enginyer industrial i conseller delegat d'Electra Caldense. I tenim també a Enric Butler, castellà, professor de dret públic a ESAD Law School, Universitat Ramon Llull. Esperem que Assumpta Ferran, que és la directora general d'Energia de la Generalitat de Catalunya, es pugui afegir. Aleshores, ja començarem amb unes preguntes. Us faré unes preguntes, començarem amb dues preguntes generals i que sí que m'agradaria veure què és el que opineu. En la primera part ha quedat de manifest que, bueno, que sí que estem realment assistint a el que és un creixement dels contractes bilaterals d'energia. Com creieu que impactaran en els preus els contractes bilaterals? Serà suficient per evitar la volatilitat? S'han comentat moltes coses en la primera part. Per tant, Marc, si vols començar tu primer, donant la teva opinió i us aniré donant les paraules. Sí, bueno, jo crec que reduirà la volatilitat depenent de qui. O sigui, a algú segur que li reduiran la volatilitat. Si tens un PPA, doncs tens uns preus garantits que et donen aquesta seguretat i, de fet, ja es va fent molt a nivell de grans consumidors.
A nivell de la gent que potser està escoltant aquest webinar i a nivell de la gent de casa, doncs no ho tinc clar. Si treus molt volum de mercat en l'espot, ja molt està contractat per PPA, doncs el preu final seguirà marcant-lo el gas i està poc clar que aquest preu més estable s'acabi transferint al consumidor més petit, consumidor residencial. Jo era partidària de que la Unió Europea mantingués els topalls, els preus, quan siguin molt, molt elevats i no s'ha fet, que era una manera de garantir que pues, en circumstàncies molt volàtils no es tornessin a aprovar decisions sense cap mena de reflexió ni gaire procediment democràtic, diguéssim, perquè no hi havia temps. O sigui que no ho sé. Algú segur que li reduirà la volatilitat, però no sé si a tothom. I això crec que serà molt interessant de parlar-ho. Això ho haurem de veure, no? Com va progressant, etcètera. Aquesta, alguns que diuen la reforma i altres que diuen no reforma, sinó que ha sigut només uns detalls. El que passa és que sí que és veritat que en tots els mitjans de comunicació, quan llegim d'aquesta... I vaig anant enllaçant, Enric Oriol, vull dir que quan es miren els mitjans de comunicació, el que diguem-ne, sí que comuniquen que aquests contractes bilaterals, els PPAs, dins d'aquesta petita reforma que hi ha hagut al mercat elèctric, doncs que sí que beneficiarà al consumidor amb preus més econòmics, però és el que estàs i el que has posat èmfasi, Marc, no? De que els grans sí, però els petits com nosaltres tindrem que veure com evoluciona. Enric, et dono la paraula a tu. Quina és la teva opinió? Sí, doncs molt coincident amb Marc. De fet, caldrà veure quan s'ensignen, quanta potència es contracta. I jo diria que el consumidor domèstic, el petit consumidor industrial d'una petita empresa, si vol beneficiar-se d'això, no ha d'esperar que tingui un efecte contagi en el pool i que, per tant, perquè estan els PPAs, baixi el preu del pool, sinó que segurament haurà d'espavilar-se a buscar alguna comercialitzadora o algun sistema que li permeti beneficiar-se directament. L'alternativa certament serà continuar mentre hi sigui, i aquí a Espanya sembla que això va per llarg, en un preu regulat, amb una tarifa regulada, que entenc el govern, sigui quin sigui el seu color, mentre la mantingui, tindrà interès que no es dispari per les conseqüències socials que això té. Per tant, la intervenció pública, ja sigui pel preu regulat o si es produís aquesta situació excepcional a la que també al·ludia Marc, hi serà. Jo crec que els PPAs efectivament beneficiaran sobretot a qui el signi. Perfecte, gràcies. Gràcies, Enric. Has fet referència en el que és la intervenció pública, no? Aquí sí, hi haurà més o menys intervenció pública. També el tema de com el petit consumidor, no? Tindrà que buscar preus econòmics, no? No tenint o no poder accedir al PPA, buscar pues, preus més econòmics a través de la comercialitzadora. I Oriol, quina és la teva opinió? Hem parlat molt de la part de mercat i entre comercialitzadora i generador, i potser hem parlat poc del client final, no? Com es traslada això en el client final, que aquesta és una de les dificultats. Si mirem, per exemple, com és el segment del mercat, no? Mirem el de mercat, veiem que el 99% de clients, dels 30 milions de clients que hi ha a Espanya, el 99% són domèstics, però només gasten un 45% de l'energia. No? I això és una cosa molt important. Per tant, tenen unes factures petites, relativament petites, no? I, per tant, traslladar aquests usuaris finals, aquests PPAs, això serà complicat. En el sector industrial, jo crec que cada cop es traslladarà més
les grans corporacions que compren volums d'energia important ja ho estan assumint. També es tracta d'assumir un risc, perquè tu estàs comprant el futur de l'energia i, per tant, estàs fixant el teu preu i, per tant, és un risc financer, un risc que tu assumeixes. Jo crec que les pimes encara no estan amb aquesta mentalitat de comprar energia més enllà d'un o dos anys. Ja veus en el mercat que quan te'n vas a un volum d'energia és on hi ha pues, un número molt important d'empreses. Potser pot haver-hi, pues, estem parlant de 7 o 8, o sigui, un munt d'empreses petites que aquestes els hi costa encara fer el pas assegurar, diguéssim, el preu. Perquè al final quan els hi presentes una oferta diuen, ara, jo no sé què faré d'aquí 3 anys, si em presentes un preu d'aquí 10 anys és que no ho sé. No? I llavors aquestes els hi costa molt. En canvi, una empresa gran que té una inèrcia més gran, sí que ho veu possible. A nivell del que diu la part que ha dit l'Enric del tema d'actuació del govern, jo crec que la nova reforma del PVPC és una reforma bona, segurament no suficient, però sí que li donarà una estabilitat en el preu. No? Jo crec que aquí a Espanya vam ser tan bons que vam traslladar el client vulnerable a l'albur total del mercat. No? Quan han tingut aquestes oscil·lacions importants, pues, s'han vist molt, molt afectats. Amb la nova, dins, hi ha una previsió que hi hagi una estabilitat de preus. I jo crec que hi ha una cosa que trasladem de millor preu, jo crec que trasladarem un preu amb els PPAs més estable, no sé si sempre serà més barat, però sí que serà més estable. I l'altre és, amb el tema de generació, ens hem d'acostumar a parlar de mercat i formació de preu de final, no? I el que ha de diferenciar és que el que és el mercat marginal ha de tenir un segment d'energia petit i el PPA ha d'anar per un altre doc que ens ajudarà als comercialitzadors a fer un preu final, no? I, per tant, el que ens hem d'acostumar és que hi hagi un segment que sempre estarà en marginal i que l'OMIE serà una referència d'una part petita de l'energia, no d'un volum important que estarà transaccionat a través de PPAs a llarg termini, no? I això ens ha de donar una estabilitat. O sigui, el mercat potser serà molt volàtil, però com que la part d'energia serà més petita, el preu final que traslladarem al client serà menys volàtil. No sé si ho he explicat bé o... Sí, sí, t'has explicat molt bé, Oriol, i moltíssimes gràcies per aquests diferents punts de vista que esteu oferint. I aquí el que has fet tu, Oriol, és referència a aquesta segmentació del mercat, no? Com afectarà a uns i a uns altres. Permeteu-me fer-vos una segona pregunta també general per tots tres. I la nova directiva introdueix aquests contractes per diferència, no? Heu avançat també, heu donat alguns missatges amb la primera, no? Com creieu que el mercat reaccionarà, no? Aquí tenir pues, inversors, compradors, consumidors... La pregunta era, bueno, donarà tranquil·litat als mercats per donar les senyals de preus adequades? Per què faig aquesta pregunta? S'està parlant molt, com a resultat d'aquesta petita reforma, no? Del mercat, que sí que es promouran els contractes a llarg terminis i que aquests contractes, no, per diferència, han de coexistir amb aquests PPAs. No? Que PPAs, en si, no ho hem dit al començament, em sembla, però són els Power Purchase Agreements. No? Com ho veiem? Comencem per Marc, també, una altra vegada, sí? Vale, d'acord. Doncs, primera. Bueno, jo crec que hi havia com dues posicions quan estaven fent les reflexions sobre el disseny de mercat, que era si tot havia d'anar estructurat mitjançant unes subhastes més centralitzades pels contractes per diferències o si havia d'haver aquesta dualitat entre PPAs privats i contractes per diferències públics. Clarament, l'opció guanyadora ha estat la segona. I la preocupació que hi ha una mica és que hi hagi com categories, no? De fet, ja en el llenguatge està explícit que pues, és els contractes per diferències que requereixin de finançament públic, no? I és molt probable que hi hagi el que se'n digui una selecció adversa de projectes on el PPA és més competitiu i se'l queden les empreses que el poden negociar més efectivament i el contracte per diferències és menys econòmic perquè doncs, agafa la part més marginal del que seria la inversió de renovables.
Jo estic tota per la descarbonització i penso que si cal finançament públic per acabar de descarbonitzar, doncs hi soc favorable, però tornem al mateix. Qui acabarà agafant els contractes per diferències més cars? El petit consumidor. I qui acabarà agafant la part barata de la curva d'oferta? Doncs els grans consumidors. I això, bueno, és un debat que potser s'ha de tenir a nivell de la distribució de rentes. Però en general el rol del sector públic en incentivar aquestes inversions evidentment és important, és més doncs, com es reparteix el pastisset. Aquí has fet referència al tema en si indirectament a la transició justa, no? Social justa, no? De que els més, i ho he comentat també en la primera pregunta, no? Que els consumidors més petits al final acabem pagant doncs, preus probablement algun més cars que el que pugui oferir o es pugui tancar en un PPA, no? I es fa referència a la distribució de la renta, el bàsic en economia, no? Per arribar, diguem-ne, perquè es faci aquesta transició justa social. Enric? Jo crec que els retocs en el mercat... els retocs que sembla que es faran, el que persegueixen és seguir empentant a la transició energètica. La preocupació per la que sigui justa existeix, però diria que es parteix que mentre no es produeixin sotracs en els preus que afecten el consumidor domèstic o una gran part de les petites i mitjanes empreses, que facin que aquests estiguin en una situació de molta vulnerabilitat, de no poder pagar les factures, doncs, mentre això no passi, anem funcionant com fins ara, perquè, doncs, home, es diu, ja ha funcionat prou bé, hem aconseguit avançar en un mercat interior europeu, que això se li dona certament molta importància i la té, hem aconseguit avançar en descarbonització, etcètera, etcètera. I si passa res, una catàstrofe, llavors bueno, ja ho resoldrem. Certament, com s'ha dit també, home, seria bo ja tenir una caixa d'eines més afinadeta, vista l'experiència del que ha passat aquests 2 anys, per no haver d'improvisar sota la pressió del moment, que mai és bo. És com anar a reparar una canonada quan t'està sortint aigua d'ojo, no? És més complicat que si has pres unes proteccions, has posat unes proteccions addicionals abans. Llavors, jo no crec que estigui pensat pel petit consumidor. De fet, em sembla que el petit consumidor diu no es preocupi que ja trobarà en el mercat, tant si hi ha una part de mercat regulat, que com deia Oriol, doncs efectivament el canvi a Espanya doncs, passa per esmorteir l'eventual volatilitat. És a dir, allò que ens havien creat tants problemes entre veïns perquè el veí et posava la rentadora a les 3 de la matinada, i deies, però què passa? Què és aquest soroll? Doncs és la secadora del veí. Doncs això tornem a una situació de dir, bueno, no es preocupin perquè ja tenim unes maneres d'esmorteir aquestes oscil·lacions. No ens preocupa tant que vostè respongui ràpidament a les puntes de demanda en funció del sistema. No, això ja ho arreglarem per una altra banda. Per tant, jo crec que els contractes per diferències, igual com en definitiva, els contractes bilaterals, doncs estan pensats per un altre tipus de consumidor. De totes maneres, sí que el poder públic pot fer coses per tal que arribin a més gent. No només els més grans, els més preparats per gestionar també la complexitat que té, sinó per altres consumidors. Amb aquests incentius del poder públic potser aconseguirem que es difonguin més i això en principi serà bo.
Moltes gràcies, Enric. Deixem també, diguem-ne, la porta oberta, no? Una miqueta, com també apuntava Marc, veurem a veure què és el que passa. Oriol, què opines tu respecte a aquest tema dels contractes per diferències? Bueno, els contractes per diferències a Espanya se'n podien fer, segurament el que ens ajudarà al marc nou és d'una manera més regulada i més amb una certa intervenció pública. No és que estiguessin prohibits, sinó que es feien contractes per diferències, no? Però jo crec que la nova regulació ha de permetre, diguéssim, que s'incrementin, no? De totes maneres, un dels problemes que tenim, i parlant amb l'Enric, ho comentaves del tema de la intervenció pública, jo, per exemple, m'agradaria recordar que la primera mesura que va ficar el govern amb el Real Decret del 17-2019, o 2020, ara no me'n recordo, que un dels problemes que té l'Estat és que el 80% de l'energia està en mans de dues empreses. Al final també són les que venen, no? I això et distorsiona una mica el mercat, no? Quan tu estàs en mans de dos, doncs aquí tens un problema, no? Aquí va haver una obligació de treure una energia a subhasta perquè altres comercialitzadores la poguessin fer arribar als clients finals, i això, que va ser la primera amb un real decret que va ficar el govern, això no es va desenvolupar a l'Estat. Encara estem pendents de que es publiquin i que es facin les subhastes, no? Per tant, a vegades diem, bueno, l'actuació del govern ha de ser, però no només ha de ser en el BOE, ha de ser a la realitat, perquè si només es queda el BOE, malament anem, no? Ha de ser així. A Portugal això va passar, i es va poder passar preus més avantatjosos, no? A França, per exemple, sí que tu veus els preus de mercat i són molt elevats, però els preus de les nuclears estan condicionats i topats en un preu que fa que el preu del client final sigui més barat, no? I aquesta actuació jo crec que és la que el govern podria, doncs, poder fer perquè el client domèstic li pogués arribar a una estabilitat millor, eh? Jo crec que el client domèstic, el que us deia, són tan petits, al final un client domèstic hem de comptar que la promitja de consum d'un client domèstic són 800-900 euros l'any, ara amb uns preus elevats. Llavors, les senyals de preu aquí són molt difícils d'aplicar, no? Llavors, si no hi ha una intervenció del govern, fer arribar aquestes millores al domèstic és complicat, no? I jo crec que, bueno, que tot això ajuda, però al final s'han de fer, s'han de publicar, però s'han d'executar. Si no les executem, malament, no? I bueno, això de fer-ho just a nivell, diguéssim, jo crec que si just és democratització, parlaríem més d'autoconsum, no? Ja ho sé que no és la jornada avui, m'ho deies en el principi, però per a mi és parlar més d'autoconsum que de PPAs quan parles de democratització a nivell domèstic, eh? Perquè sense una actuació a l'Estat, que el mercat arribi fins al nivell domèstic és complicat. Una altra cosa és a nivell d'empresa que també és competitivitat industrial, que també és important. Oriol, tornaré amb tu més tard perquè hi ha una pregunta adreçada que podràs fer referència a l'autoconsum i entrarem en més detalls. Eh? Moltes gràcies. Enric, torno a tu. Anem a parlar de dret, no? De dret europeu. Quina és la posició del dret europeu en relació amb els contractes bilaterals a termini sobre energia renovable? I ja tenen ja su la pregunta, i quines barreres enfronta la difusió dels PPAs a Espanya? D'entrada és favorable, vol promoure'ls. La directiva de foment de l'ús de l'energia renovables, que diem la directiva de renovables del 2008, els defineix i mana als estats membres que primer avaluïn els obstacles per la seva difusió i després, un cop els hagin identificat, suprimeixin els obstacles no justificats. Ordena als estats membres que garanteixin que aquests contractes no estiguin subjectes a procediments o càrregues desproporcionades o discriminatòries. Per tant, clarament és favorable. Quan em vau convidar a participar en aquesta taula rodona, com que jo de PPA no n'he redactat cap, a diferència de probablement d'Oriol i, per descomptat, dels membres de la primera mesa, vaig estar comentant-ho amb una col·lega, Meritxell Sayol, advocada, que som col·legues a l'Associació Espanyola de Dret de l'Energia.
i li vaig demanar que em digués quines clàusules posaven, eren més habituals en els contractes. I a la vista de les clàusules vaig poder deduir quines eren les barreres, no? Tenim una barrera d'entrada, podríem dir sociològica, no hi ha la tradició. Fa 25 anys, l'any 97, ja es va aprovar un reglament que regulava els contractes bilaterals d'energia amb entrega física. Però això durant molts anys s'ha limitat als contractes intragrup en els grans grups integrats. No s'ha fet amb tercers. Hi ha barreres econòmiques. La retribució regulada garantida, la de les inicial de promoció de les renovables, diluïa la necessitat del contracte bilateral. Durant anys, a Espanya i a tota Europa, ha estat la compra pública a preu garantit la que ha impulsat la implantació de renovable. Però un cop les tecnologies ja són madures, aquest recolzament públic va disminuint i, per tant, aquesta és una barrera que podem dir que s'està aixecant. Tindríem la barrera de les demores en la construcció de la planta. En la primera mesa se'ns ha indicat, bé, ara els finançadors ja permeten que el PPA assigni quan ja la planta està construïda més tard. D'acord, eh? Però, òbviament, un retard en la construcció de la planta, i això pot estar a causa de la lentitud de la tramitació administrativa, per diferents raons, però també, com ho estem veient, d'un desajust entre la demanda de materials i l'oferta quan tots els instal·ladors disponibles han de treballar en els milers de megawatts a instal·lar en un mateix i curt, relativament curt, període de temps. Això dona lloc a demores en la planta, en la construcció de la planta. Òbviament, els canvis regulatoris. Ara imagineu que aquest ajust de mercat, que podem dir això, és un ajust, hagués estat realment la modificació en profunditat del mercat que s'havia plantejat des d'alguns fòrums que es fes. Si això hagués afectat molt substancialment el preu al mercat majorista, home, aquest canvi regulatori segurament hagués posat en problemes alguns PPAs. I, en tercer lloc, les garanties que pot oferir el comprador quan és una gran empresa, no són les, o una gran empresa, ja que una gran empresa industrial o una comercialitzadora potent com les que hem vist, no són les mateixes que pot aportar una pyme. Ja no parlo d'un consumidor domèstic, sinó d'una pyme. Si l'única garantia que pot aportar, ara me'n vaig a l'altra banda, el productor, el generador, és la planta de generació, les condicions per obtenir finançament poden ser més costoses. Per tant, aquí tenim unes barreres de tradició sociològiques, unes barreres de canvis regulatoris i també unes barreres econòmiques, en part lligades a canvis regulatoris, però sobretot a les garanties que pot oferir qui vol comprar i a les garanties que pot oferir qui vol vendre. A vegades són ells dos els únics interlocutors, però sovint apareixerà una entitat financera o un finançador que també juga a l'hora de negociar i signar aquest contracte. I, per tant, Enric, com es podrien aixecar o minimitzar aquestes barreres? Bé, a veure, la demora en la construcció de la planta, doncs, que no hi sigui. Per tant, aquests colls d'ampolla que tenim en la tramitació administrativa s'hauria de treballar amb ells. Allò que diuen els meus col·legues de management, que els agrada molt dir estratègia és implementació, doncs això. Necessitem veure per què tenim el coll d'ampolla i mirar de resoldre-ho. S'ha de dir que un reglament de la Unió de desembre de l'any passat va establir una mesura temporal de presumpció que és refutable, que els projectes de renovables són d'interès públic superior i, en principi, això hauria d'agilitzar. Però necessitem una administració capaç de gestionar la ingent quantitat d'assumptes que li arriben i, en part, amb una complexitat que el mateix poder públic ha induït
demanant moltes, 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 moltes coses, eh? I no tota planta de generació és una central nuclear. Una altra cosa que podríem dir, home, òbviament, estabilitat regulatòria, que no vol dir que l'ordenament no es pugui tocar. I, finalment, garanties. Si el poder públic recolza a nivell de garanties determinats PPAs, Taiwan, per exemple, acaba d'aprovar una normativa per fer-ho, i es podria pensar en un recolzament diferent en funció de la dimensió del projecte, dedicant més atenció als més petits, per exemple, a partir de models estàndard, home, això segurament ajudarà. Incentivar que grans empreses signin PPAs que aportin energia a un pool al que puguin connectar les empreses de la seva cadena de subministrament. Jo, per lo que he vist bussejant per internet, tenim el projecte Gigaton de Walmart, molt al·lograt, però hi ha actualment 250 proveïdors de Walmart que es beneficien d'un PPA que ha involucrat aquest gegant comercial americà. Això també des del poder públic es pot incentivar. No dic que ho pagui, dic que ho incentivi. O animar a incentivar el sector financer a involucrar-se. Per tant, hi ha coses amb una mica d'imaginació i veient experiències comparades d'èxit que es podrien fer. Perfecte, Enric. Moltíssimes gràcies per parlar-nos de totes aquestes barreres, no? I també del dret europeu en relació als PPAs. Marc, torno en tu. PPAs, no? Centralitzar o no la compra? Quina valoració fas? Sí, d'això n'hem parlat una mica, amb el tema dels contractes per diferències, el rol del sector públic. Hi havia propostes més ambicioses a nivell de centralitzar molt més la compra. Però, bueno, ara mateix serà una mica... Qui pugui centralitzarà. Evidentment, com més gran el PPA que estàs intentant firmar, com més gran la teva capacitat de comprar, doncs més bé pots negociar, no? I, per exemple, Amazon o les grans empreses doncs negocien PPAs que són molt favorables. En certa manera, ells ja estan centralitzats perquè tenen una capacitat de demanda molt elevada. Els petits consumidors, que potser no són tan petits, doncs jo crec que amb comercialitzadores que tinguin un bon model, doncs també poden accedir a aquests PPAs, no necessàriament a nivell individual, que seria impossible per ells, però a través d'una comercialitzadora que pugui anar oferint aquest servei, no? I, de fet, aquestes comercialitzadores doncs acaben tenint un volum de compra bastant... Bueno, participen tant en compra i oferta, no? Però que acaben tenint un volum de negoci elevat, perquè així és la manera de poder competir amb els Walmart i amb els Amazons, que ja ells solets tenen un volum de demanda o d'oferta doncs molt elevat, no? Jo crec que per aquí, en certa manera, el mercat ja està una mica centralitzat a través d'agregadors, de comercialitzadors, però no d'una manera oficial, no d'una manera pública. I el rol públic jo el veig en la revisió que han fet molt més residual, però potser m'equivoco i estic feliç de que em corregiu, no? I jo crec que és això, és una mica... balancejar el monopsoni, la capacitat també de reduir riscos, perquè certament per una persona sola doncs el risc és molt elevat. No n'hem parlat gaire, però a nivell de comercialització jo crec que si centralitza o no, la gran diferència serà si a nivell de comercialització la cosa s'anima, no? I com més comercialitzadores hi hagin que ofereixin aquests serveis, doncs millor. Jo ara a nivell residencial just he rebut avui un e-mail a veure si vull participar en un PPA, no? Bàsicament. Potser no li han dit així, li han dit un nom més atractiu, però és bàsicament el que he rebut, no? Però hi ha molt poca comercialització que ara mateix doncs centralitzi per lo que és tots els consumidors, però crec que s'anirà centralitzant, ja sigui a nivell privat, perquè els agregadors es van fent grans, o una mica més de rol del sector públic, que jo el veig una mica més marginal. He de confessar que jo era una d'uns quants economistes que vam fer una carta oberta durant el període d'opinions dient que havíem de centralitzar més i clarament doncs,
no ens ha sortit així la revisió, però en certa manera intentàvem fer una mica de contrapunt de tot el que es veia que vindria, no? que és enfatitzar molt més el contracte privat. Perfecte, Marc. Moltíssimes gràcies. Llavors veurem a veure si les comercialitzadores poden fer aquest paper i ajudar als consumidors més petits, per dir-lo així. Oriol, què es pot fer per proveir d'electricitat a un millor preu als pobles, comunitats? Quines oportunitats tenim amb els PPAs per proveir de preus més econòmics que els preus que, bueno, que puguin oferir les comercialitzadores, no? Ara estaven apuntant, que compren al mercat marginalista i que continuen sent cars? Es pot crear competència? És pregunta complexa, eh? Anem a veure la resposta, si també serà molt complexa. Estàs mutejat? Perdona. Intentaré veure si em sé explicar, que a vegades els enginyers ens costa. Tots els economistes sempre us explicar el més bé, els enginyers a vegades ens costa una però mica més. Però segur que ho faràs molt bé. O sigui, amb el tema de comunitats o d'agregacions, sobretot de domèstics, o sigui, sempre si parles de comunitats, moltes vegades visualitzes una generació darrere, no? I un PPA futur. A nivell domèstic, per exemple, jo crec que l'ideal és poder anar a un model d'autoconsum compartit, no? I aquest seria un model que seria molt més senzill d'operació a nivell, diguéssim, de domèstic, perquè és una relació directa de l'usuari amb la planta, no? I no has de passar pel mercat financer de futur. I al final no acaba sent més que un PPA, perquè per exemple, dic que tu quan fiques una planta fotovoltaica tu estàs comprant l'energia dels propers 25 anys o un preu que el fixes ara perquè compres les plaques. Vull dir, acaba sent un PPA i aquest és el model més fàcil, no? Es pot fer models que no siguin, perquè clar, això hi ha unes condicionants de distàncies, unes condicionants tècniques que no tothom hi pot accedir, no? Llavors, això es pot fer? Sí que es pot fer. Però en el moment que fas això necessites l'actuació d'una comercialitzadora o d'un agent representant, no? Perquè tu has de portar aquesta planta al mercat, hauràs de comprar aquesta energia del mercat, no? I la podràs fer arribar a l'usuari final. Però necessitaràs, diguéssim, aquestes dues figures. Això es pot fer? Sí que es pot fer, perquè tu pots condicionar la teva venda d'energia amb un agent que sigui un comercialitzador, però que també sigui agent venedor, i dir, jo te la vendré més barata en quant que tu em puguis col·locar aquesta energia als membres de la comunitat, no? I renuncies a una rentabilitat de la planta fotovoltaica en pro d'un preu més beneficiós a la casa, no? Això són mecanismes que es poden fer? Sí, es poden fer. N'hi ha molts? No n'hi ha molts perquè no hi ha molta activitat i no és un mecanisme dit fàcil, diguéssim, d'explicar, però és un mecanisme que es fa i nosaltres n'hem parlat, per exemple, amb administracions públiques, amb ajuntaments que estan disposats a invertir, però ells volen traslladar aquest benefici a la ciutadania. Llavors, com ho fan? Bé, doncs ho pots fer amb aquest mecanisme. Ara necessites aquesta figura de la comercialitzadora. Que una comunitat es configuri amb una comercialitzadora per anar a un mercat financer per fer tot això es complica molt. Amb un autoconsum es fa molt més senzill, amb una PPA, diguéssim, es complica. I un altre avantatge, i que no en parlem, avui no n'hem parlat, no? Però de preu de futur, i que jo crec que... O sigui, hi ha una part de cost final, que hi haurà per client final, que serà la gestió del sistema i l'emmagatzematge. I això, en el futur, jo crec que pot impactar tant o més que el preu del PPA, no? Llavors, quan tu tens en autoconsum, aquest cost el tens internalitzat. Si no, si vas amb una planta, no el tens internalitzat. I aquest és un altre punt important. O sigui, sí que es pot fer, però necessites aquesta figura entremitja i comercialitzadores, com reclamava la Mar, doncs una mica doncs valentes, que tinguin ganes de fer coses d'aquestes. Jo en represento diverses i estaríem disposades a jugar a models així. A mi no em fa por de jugar a models així. Qui no li interessa jugar a models així amb una gran, no? Perquè si tu... Perquè a mi perquè m'interessa, perquè jo puc anar a fer, jo què sé, en un municipi, no? Si faig aquesta actuació, que puc captar clients domèstics. Si jo ja tinc el 90% de la cartera aquí, doncs no m'interessarà fer-ho. Per tant, ho veus com una barrera.
És a dir, barrera, es podria, òbviament... Bueno, és una barrera. La gran és difícil que s'hi presenti perquè ja hi ha els clients. Uh-huh. Jo que vaig a guanyar clients, o sigui, ara nosaltres, les comercialitzadores, podem ser més bones o més dolentes, però no som germanetes de la caritat. Vull dir, la qüestió és captar clients i fer negoci, no? I no ens hem d'amagar tampoc de fer això. Això no és que sigui dolent en si, no? Però vull dir, jo com que captaré nous clients, estic disposat a jugar un rol així. Que hi hagi una planta, jo actuo, porto l'energia al mercat, jo em comprometo a col·locar aquesta energia en els clients de la població i fer una tarifa, jo que sé, si és un poble, no? Que digui, pues és a Sabadell, pues faig la tarifa a Sabadell, no? I només seran per clients que estiguin, o la comunitat, jo que sé, d'un entorn, no? Torrebonica, pues la tarifa de Torrebonica, que només és per aquests clients que són membres d'aquest. I això sí que ho puc fer aquestes tarifes. I això pot, però són models que jo crec que podem anar veient. I és una manera de poder-ho fer arribar a la gent. Bueno, també estem en una fase de que esperem que arribin al mercat nous models, no? Dintre de la transició energètica, no? I aquests models que siguin més viables són els que s'acabaran pues imposant, no? Que puguin crear, o si n'hi ha barreres, poder vèncer aquestes barreres com feia referència abans Enric. Tenim uns minuts? Aquí, per això, aclarir un moment. Sí que hi ha model, ara que han sortit, has dit nous models, hi ha gent que estan proposant models aquest que l'estalvi ve de forma fiscal i aquests s'ha de vigilar. S'han de vigilar. S'ha de vigilar perquè tu tens la rentabilitat, que tens un dividendo, però que tens una factura que és en IVA i jugues amb l'IVA, que no el pagues en el dividendo, però el pagues per allà. I quan fas coses d'aquestes, que algun t'ha vingut a fer propostes d'aquestes, dius, no, doncs aquí vigilem, no? També han de vigilar, a vegades, amb propostes que jo no, per exemple, el de la bateria virtual, que són models que a mi no m'agrada, que crec que van contra el sistema, i contra el sistema econòmic i tècnic, i aquí a vegades amb comunitat s'ha de vigilar. Eh? No es tracta de buscar una eficiència fiscal, sinó que es tracta de buscar una eficiència real d'energia i d'agregació de compra. Moltíssimes gràcies. Perdoneu, potser aquest apunt, però n'hi ha de models així. Uh-huh. No, i has fet molt bé d'apuntar i de fer èmfasi en aquest tema fiscal. Queden uns minuts. Jo no sé si voleu fer alguna aportació més, o Francesc vol comentar alguna cosa. Tenim també a Joan Canela i a Lluís Valle que es poden afegir per si volen, volen intercanviar o fer algun comentari. Francesc té aixecada la mà. Endavant, Francesc. Sí, queden pocs minuts, els aprofitarem. Tinc un comentari que m'han fet aquest matí en Pep Sales, que sí que tenia previst afegir-se al webinar, i és referent... Diu el que preveu el Real Decret de Llei 15-2018, l'article 19, respecte de la possibilitat de tenir dos contractes per CUPS, però que no està, sembla ser, desenvolupat. Però jo tinc entès que actualment sols pots tenir un subministrador, diguéssim. No sé si és així, realment. Jo crec que facilita, doncs, per exemple, separar el que seria l'autogeneració de la tarifa en si, per exemple, i veig que sí que pot donar peu a que et facis les plaques amb A i l'energia la compris de B, per exemple. Ja. Clar, les comercialitzadores ja intenten fer un producte que tot plegat et valgui la pena, no? Però és veritat que hi ha molta diferenciació de preus. Hi ha qui et dona la solar bé, hi ha qui et dona l'electricitat més cara, hi ha qui et dona l'electricitat més barata, però després la solar te la prenen, com aquell qui diu. Vull dir que potser pot facilitar que cada contracte sigui un preu i potser facilitar com el consumidor pensa en els seus contractes. Com que potser simplifica la competència en aquest sentit, potser ajuda la competència, no? Tot el que sigui simplificar quin preu el consumidor ha de parar atenció, yeah, doncs pot ajudar, però no tinc una opinió superformada, eh? Francesc, no sé si vols afegir alguna cosa més o els ponents, perquè si no ja podries donar pas a la cloenda, com ho vegis.
Jo sí, només, sí. Jo només agrair a Marc, a Oriol, a Enric, perquè aquests diferents punts de vista ens ha permès, diguem-ne, a través d'una interacció de preguntes, pues donar o posar sobre la taula realment les barreres, el potencial i barreres que feies tu referència també, Francesc, a la teva intervenció en el tema dels PPAs. Han sortit temes molt interessants com el tema de la segmentació de mercat. Marc feia referència també a com les comercialitzadores podrien facilitar i ajudar als petits consumidors, que els PPAs per ara, de moment quedaria bastant més pels grans consumidors, les grans indústries, i haurem de veure com evoluciona aquesta eina financera, aquesta eina evoluciona pues, per arribar a tots els consumidors d'energia. També agraeixo pues, a Lluís Valle i Joan Canela per la vostra intervenció de la primera part, perquè també ens heu explicat molt bé des del vostre respectiu punt de vista de comercialitzadora i productora tot el tema dels PPAs. I Francesc, tu també has fet doncs, bueno, una presentació de l'evolució dels preus en el mercat elèctric, així que bueno, endavant i fes la cloenda. Molt bé, em comentava doncs, l'assumpte Ferran que li sorprenia que féssim webinars tertulides sobre el tema del mercat, atès que aquí a Catalunya no hi ha massa interès. És cert que avui mateix no ho hem patat a nivell d'audiència, però s'ha deixat constància d'un seguit de qüestions i constatacions que jo crec que és important que es tinguin en compte i que se n'haurien de fer més. Vull dir que nosaltres estem preparats. A veure, els kits heu estat aquí amb nosaltres, doncs, a veure, ja és un coneixement real, a més, perquè sovint també de vegades en els webinars es parlen de teoria només, no? Però he tingut interès en que aquí doncs, hi hagués persones que ho toquen, això, i que ho saben de primera mà com va. Llavors, doncs, agrair-vos a tots la vostra col·laboració, agrair també als assistents que hem tingut i a l'Institut, a la societat i ja, a veure, possiblement doncs, la pròxima sessió sobre mercat sigui la jornada que tradicionalment es fa al Col·legi d'Economistes. I dit això, i què és doncs, quan les empreses doncs, que els afecta tenen ja preparat el seu balanç anual, no? Aquest any serà el 23, i res més, ara que veig la Núria, agrair un cop més a la societat que ens facilita aquest tipus d'activitat. Un veritable plaer, Francesc. Amb total llibertat, eh? Això, o sigui, a veure, a tot arreu hi han reglaments i normes, eh? És el que has dit al principi. Però jo aquí vull agrair la llibertat que proporciona l'Institut i la societat, cosa que, a veure, no sempre es dona, eh? No sempre es dona, diguéssim, i això... A veure, jo no sóc enginyer, o sigui, i fa molts anys que em dedico a l'energia, però allò dels mercats penso que té una gran importància perquè afecta la butxaca de tothom, vull dir, empreses, domèstic i així, i moltes vegades, doncs, entenc per el que sents i pel que llegeixes que o el coneixement que es divulga no és de primera mà o és esbiaixat, o és poc conforme a la realitat, o és interessat. Eh? Vull dir, això també passa, eh? Cuidado. I, per tant, doncs, sincerament, penso que el tenir llibertat d'expressió és importantíssim.